sentir com molt acollit, molt proper, pots deixar anar la imaginació i fins i tot et deixen cuinar, que és el que m'ha passat a mi. I via el blog vaig pensar, bueno, com que tinc un bloc de cuina, escolliu algun plat d'allà i si us agrada, doncs el fem. I sí, he tingut un èxit brutal. Minyones de la Pobla, quan ballen fan el saltet, no ho fan per l'aigua del càntic, és pel vi del borronet. Com que ens van demanar una mica col·laboració als socis, doncs què hem de fer, no? Jo pensava, per fer una truita de patates, doncs t'emboliques una mica i fas una mica unes verginietes amb calçots bolets. Aquí tenim una mica del que em diu Albert el guacamole català. Però m'ha agradat, això, m'ha agradat. I amb una mica de cansalada, també ceba caramelitzada, amb una picada d'all i julivert barrejada amb patata triturada, tot molt suau per fer avall. Sabia gojata que vos agradecen me encant, havent hecho yo seria la seva nau encantat. A més, he tingut la col·laboració de tota la infanteria. Vine, aquí. Guaita. Sí, succeint, pobre. Aquí tens el tallador de julivert i el farcidor d'esvergínies. Aquí en tenim una altra. Tu no la toquis que les fotràs a terra. Llavors sí que serà una gran toma de vídeo. Tercer pitxerroc, què has fet tu de tot això? Farcir les albergines I has i he tallat la cansalada. tallat la cansalada i has tirat també el formatge, no? Ah, bueno, sí, sí. Projecte familiar, integral. Com a sobretaula ens acompanya el Xavi el Rafeu, que bueno, ens fa una mica de cançons catalanes i occitanes. Estàvem en un festival i estàvem així en una taula després de dinar, allò que t'agafen les ganes de cantar i no me'n recordo mai qui va començar a cantar una cançó, però l'altre de seguida es va quedar així. Però si jo tinc exactament la mateixa cançó, no sé si... Bueno, un la cantava en català, l'altre en occità. I arrel d'això vam dir, hòstia, i si fem... I si treballem un repertori, el repertori comú català i occità? Molins, un poble molt... Ens hem quedat una mica impressionats, així d'entrada, amb tot el moviment que hi ha i tota la força que esteu tenint o que teniu, o que com a mínim sembla que teniu, perquè un cartell aquí fora... La visibilitat que hi ha, en tot cas, això és...